Amb motiu de la celebració del Dia Mundial contra el Càncer de Mama, es celebren aquests dies diferents actes per recaptar fons per a la investigació de la malaltia. Conversem amb afectades que han superat amb èxit el tractament per conèixer com s'afronta a la vida un cop d'aquesta magnitud. El 10 d'octubre de 1994, el riu Francolí es va desbordar a Tarragona. Aquest desastre natural va ocasionar greus conseqüències en forma de danys materials seriosos al polígon industrial, al barri mariner del Serrallo i a la zona de residencial Palau. Arrel del desbordament es va organitzar el moviment veïnal més important a la ciutat per aconseguir una correcta canalització del riu. Aquesta temporada és una de les més pròsperes dels darrers anys per trobar bolets. Les condicions meteorològiques han estat les adients i els boscos catalans s'omplen cada cap de setmana de persones aficionades. El Baix Camp no n'és una excepció i a les muntanyes de la Mussara existeix un bon grapat de diferents espècies d'aquests preuats fongs. La 44a edició d'Expro Reus ha complert les expectatives i, a més, ha recuperat moltes de les marques d'automoció presents anteriorment. 27.000 metres quadrats i 200 expositors han fet un any més d'aquesta fira un dels grans esdeveniments comercials de la ciutat. El càncer de mama és el tumor més freqüent entre les dones occidentals. Només aquí, a la demarcació de Tarragona, el pateixen unes 6.000 dones i està previst que en aquest any se'n detectin 400 nous casos més. És el càncer més mortal que existeix entre la població femenina. Aquest diumenge, 19 d'octubre, se celebra el Dia Mundial del Càncer de Mama. Nosaltres hem compartit una estona amb malaltes i també voluntàries de la Lliga contra el Càncer a Tarragona. Benvinguts. Amb aquest reportatge comencem, arrenca la Setmana del Camp de Tarragona. El càncer de mama és el més diagnosticat entre les dones de la província de Tarragona, de Catalunya i en general de la majoria de països desenvolupats. Apareix sobretot en dones d'entre 50 i 70 anys i és el responsable del nombre més alt de defuncions per càncer en aquest sexe. A dia d'avui a la demarcació hi ha 6.000 dones afectades i al llarg d'aquest any s'han detectat 409 casos. La investigació mèdica assegura que no se'n pot evitar l'aparició perquè aquesta malaltia presenta uns factors de risc no modificables, com per exemple l'estat hormonal de la dona, l'edat, no haver tingut fills o haver-los tingut en una edat avançada o també els antecedents de casos en la família. Però sí que es pot actuar amb una estratègia de prevenció secundària. Això vol dir actuar, detectar la malaltia quan està en fases molt inicials i el poder-ho detectar en fases molt inicials fa que el tractament i el pronòstic siguin molt millors. Aquest programa de detecció precoç es va començar a implantar a la demarcació l'any 1998 i des d'aleshores els índexs de mortalitat d'aquest tipus de càncer han anat disminuint considerablement a causa de diagnosticar-los en un estadi inicial i també per la millor eficiència dels tractaments. Un dels molts casos superats amb èxit és el de la Lídia Pasqual. Soc Lídia Pasqual, soc voluntària de la Lliga contra el Càncer. Tot això ve arrel d'un càncer que vaig tenir fa 16 anys, un càncer de mama. En aquell moment a mi em van ajudar molt altres voluntàries, que van ser primer que jo, perquè en aquell moment tens necessitat de parlar amb algú que hagi passat per aquesta experiència i que se n'hagi sortit. Això a tu et dona molts ànims. I doncs en aquell moment ja dic que a mi em va servir molt, de molta ajuda. I després doncs, bueno, jo m'he quedat perquè actualment si jo puc ajudar amb una altra persona que es trobi en les mateixes circumstàncies, doncs ho faig molt a gust. La Lídia no tan sols ajuda persones amb la malaltia, sinó que també col·labora com a voluntària a la Lliga contra el Càncer de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre. És la mateixa entitat que proporciona la formació per a aquestes persones que desenvolupen uns rols ben necessaris pels malalts, com ara el d'amic i fins i tot de confident. Penso que els hi podem donar una esperança, no? I que hi ha un futur després del càncer. Crec que ho agraeixen moltíssim, el que tu estiguis allí, no? Perquè quan tu els hi dius, mira, jo fa tants anys que estic operada, llavors ja et miren amb una altra cara, i diuen, sí, i com em veus tu a mi? Jo et veig molt bé. Ah, sí? Bueno, llavors pensen que per què no ells han de fer el mateix, no? I tornar a fer la seva vida normal al cap d'un temps. Qui també va rebre el suport d'altres persones que havien superat l'experiència és l'Anna Vega. Ara ella també és voluntària, d'ençà que el 2008 li van detectar càncer de mama. En el 2008 me operaron, me hicieron una mastectomía, sí. Y estuve 5 años sin el pecho y luego el año pasado me hicieron la reconstrucción otra vez. A través de la Lliga, pues a mí me han ayudado mucho, por ejemplo, ¿no? Estas asociaciones, porque son gente que ha tenido el mismo problema que tú, entiende lo que tú estás pasando, ¿no? Tiene los mismos sentimientos que tú has tenido, entonces, pues es un apoyo muy grande. Aquest recolzament moral va estar present en totes les etapes de la malaltia.
Explica que quan va rebre la notícia es va quedar com de pedra perquè és un impacte inesperat, inoportú i que suscita dol, impotència i molta angoixa. Un cop en ple tractament va experimentar la fase més dura. Es una etapa de asunción de todo este proceso, ¿no? Muy dura, la quimio sobre todo. Y bueno, cuando acabas la quimio, la radio, pues luego, pues poco a poco, pues vas asumiendo todo lo que viene detrás, porque claro, hay secuelas también, ¿no? Es cuando la quimio se te cae el pelo, es muy dura esa etapa, y luego pues eso, el pelo no va a ser el mismo otra vez, ¿no? Entonces es una etapa, por ejemplo, bastante dura. Així ho confirma també la psicooncòloga de la Lliga i també coordinadora de la Unitat de Psicooncologia de l'Institut d'Oncologia de la Catalunya Sud. La seva feina consisteix en fer que les persones que pateixen un càncer s'adaptin el millor possible al procés de curació i també treballa amb els familiars dels pacients, ja que confirma que és un element benefactor tan important com el propi tractament. La importància de tenir un entorn social que doni suport al malalt fa que les sensacions d'ansietat o por siguin compartides, evitant així el sentiment de solitud i desemparament. Hi ha qui recorre a les teràpies grupals, altres, en canvi, troben les seves pròpies maneres. Todos los pacientes acaban eligiendo a esa una o dos personas que son tus confidentes. Y a partir de ahí pues nace el compartir, ¿no? Que es la esencia de la actividad de los grupos, es el compartir experiencias y emociones y hacer catarsis colectiva en un sentido positivo, ¿eh? En el cas de les dones que han patit càncer de mama, la malaltia afecta un dels òrgans que té una simbologia especial. Y es por eso que la psicooncóloga les hace un seguimiento específico si se escau. En torno a lo que giran es a miedos básicos, miedos que tienen que ver con la seguridad de lo físico, con el miedo a la dependencia, a la deformidad, al sufrimiento, el miedo a morirse. En el caso de las mujeres operadas de cáncer de mama, la cuestión del órgano operado, es decir, mujeres en las que su estética, su autoimagen puede verse dañada después de haber sido sometidas a una cirugía mamària per aquest tema. El missatge de les pròpies afectades i també el dels professionals incideix en la idoneïtat de seguir fent revisions periòdiques, perquè les estadístiques revelen que com més aviat es detecta un tumor, més possibilitats hi ha de trobar un tractament efectiu. Els aiguats extraordinaris de la matinada del 10 d'octubre de 1994 van produir possiblement les pitjors inundacions del segle XX al Camp de Tarragona, amb destrosses milionàries. La pluja, que acostuma a caure en un any, va caure en tan sols 24 hores. 20 anys després, es recorda com es va viure aquesta catàstrofe natural aquí, a la ciutat de Tarragona, a través del llibre Riuada del 1994 del periodista Ricard Naoz. Imatges esfereïdores que queden lluny en el temps, però que estan ben presents en la retina d'aquells que van viure en primera persona el desbordament del riu Francolí l'any 1994. En aquest fet inesperat no es va haver de lamentar cap víctima mortal a la ciutat de Tarragona, però sí una enorme quantitat de danys materials. Les zones afectades van ser el Serrallo, Residencial Palau, Torre Jordi i també el polígon industrial Francolí. La causa, les insistents pluges que dies abans van caure a la capçalera del riu i que van provocar una gran trompa d'aigua en el seu curs mitjà i baix. La fúria amb la que baixava la riuada va arrasar amb tot el que es va trobar per davant i la pitjor part va arribar quan el riu Francolí va sortir de mar en el tram de la desembocadura. La corba i els ponts del ferrocarril és un dels motius que fa que el riu es desbordi, perquè l'aigua queda, primer, taponada per les vies del tren i després per la corba de 90 graus quan s'entra al port de Tarragona. Ponts enfonsats, instal·lacions inundades i el més greu de tot, moltes vides en perill en el moment en què l'aigua va ser més forta i va superar el mur que separava la part del riu del nucli urbà. Per la magnitud de l'accident i per tot el que va comportar a posteriori, el periodista Ricard Laoz ha fet un llibre, La riuada de 1994, recordant els fets mitjançant el testimoni d'una vuitantena de persones que ho van viure. I a més també s'ha fet una exposició amb imatges del desbordament d'ara fa 20 anys. Laoz explica que un dels moments més tràgics es va produir quan l'aigua entrava sobtadament a l'escola del Serrallo. Aleshores, el director i els mestres de l'escola han de decidir de manera precipitada i davant l'absència de Protecció Civil, de la policia i dels bombers, han de decidir l'evacuació dels nens. Alguns nens molt petits, altres una miqueta més grans, però en qualsevol cas els treuen per la part del darrere de l'escola, han de trencar una reixa, els treuen per la reixa,
amb l'aigua fins a la cintura i els porten a l'edifici de davant, que és un dels edificis, una de les torres de residència al Palau. A banda de l'escola i les empreses del polígon, el propi barri del Serrallo i la zona de residència al Palau va témer també els efectes del desbordament, que no paraven de succeir un darrere l'altre. Són diversos els testimonis que asseguren que la sensació que els va envair va ser la de la por. Temor per la falta d'informació, temor per veure que l'aigua no parava de pujar de nivell i temor, sobretot, per la seva integritat. El moment que te diuen que has de marxar del barri, doncs dius, bueno, què passa aquí, no? Ja jo estava espantada, el meu home no hi era, estava amb els avis. Una veïna que també era gran, el meu nen de 9 mesos, vull dir, jo, a veure, sortir el més ràpid possible i, bueno, molta por vaig tenir. Perquè teníem por que hi havia el riu Francolí i a la tuberia del gas, que no tingués por que rebentés allò. I van dir, heu de marxar del Serrallo, heu de marxar. I vam tindre de marxar fora de casa. Nosaltres estàvem, quasi recordo bé, que estàvem a 25 o 30 milles de la costa, i clar, estàs pensant, bueno, t'han avisat què és el que està passant allà baix al barri, que s'ha inundat tot el barri i que hi ha hagut hasta desgràcies i tot, ens van dir, no? I recordo que quan vam entrar dintre el moll, l'espectacle que vam veure era dantès. Veure tot el que vam veure i pràcticament quan nosaltres vam arribar en terra ja quasi bé es havia calmat una miqueta la cosa, no? Recordo que vam saltar de seguida tota la gent de la barca i ens en vam anar a darrere la via, vam pujar a dalt del pont i és que l'aigua arribava a rans de pont d'allí. La veritat és que feia fredar veure tot això. Una vegada passada la catàstrofe, el que es va desbordar no va ser l'aigua del Francolí, sinó l'activisme associatiu dels veïns perquè allò no tornés a ocórrer. Carme Pedrol, representant el Serrallo, i Gervasi Mojillo, en nom de la comunitat residencial Palau, van ser els abanderats d'una lluita que va durar 6 anys, amb tràmits judicials, reunions amb les administracions i amb nombroses manifestacions al carrer. L'objectiu era aconseguir un projecte de canalització del riu per tal d'assegurar que accidents com el de l'octubre de 1994 o també el desbordament de l'any 1930 no passés de nou. Fue quizá un nexo de unión de todos los vecinos y luego el peregrinaje que tuvimos que hacer por las administraciones para sacar el proyecto del río. Actualmente no estaba el río como está ahora, nos costaron muchísimo a los vecinos adecuar el río a esta circunstancia, porque antes era un desastre el río, se tenía que limpiar, se tenía que hacer muchas cosas y no se hacía. Y eso quizá los vecinos lo conseguimos de la Generalitat a la Administración Central, de la Administración Central al Ayuntamiento, a la Generalitat se hizo muchísimo, estuvimos un año, año y pico prácticamente, los vecinos dando visitas y haciendo visitas a cada administración. Nos feien cas, però no feien res. Se'ns escoltaven, però s'ho passaven a la torera. Però bueno, amb constància, nosaltres ja ho dèiem, que encara que el riu no baixés aigua, que nosaltres continuaríem igual amb la lluita. Quan vam anar a Madrid a veure les maquetes, també vam veure que, no me'n recordo fins a on és, però el riu va frenant, quan baixa el riu va frenant, ja no és el mateix ímpetu que va ser llavors el 94, aniria frenant, bueno, creiem-s'ho, per això estan els tècnics, creiem-s'ho. Hi ha una lluita des d'anys enrere per aconseguir la canalització del riu. I de fet aquest és un tema que al·leguen empresaris del polígon Francolí quan demanen a les administracions central i catalana una indemnització pels danys, perquè consideren que l'últim responsable de la riuada és l'Estat i la Generalitat per no tenir net el riu o per no haver fet la canalització correcta del riu o que anés pel seu traçat natural. Aquests empresaris porten el tema judicialment, però no guanyen i l'Audiència Nacional acaba dient que el que ha passat és un tema de força major i és un desastre natural. Anar a buscar bolets s'ha convertit en una activitat habitual, però com acostuma a passar cada any, hi acaba havent més boletaires que no pas bolets. Tot i així, a la comarca del Baix Camp es preveu una bona collita i s'esperen obtenir més bolets que l'any passat. Avui coneixem quin tipus de fong podem trobar a la zona de la Mussara i també què cal fer per reduir l'impacte mediambiental que es produeix durant la collita. En Màrius és el cap dels agents rurals del Baix Camp. Avui ens porta a fer un tomb per la zona de la Mussara.
El motiu? Parlar de la temporada de bolets d'aquesta tardor, que està sent especialment bona i està omplint els boscos de boletaires que busquen autèntiques meravelles com aquestes. Les condicions climatològiques han afavorit que es puguin omplir els cistells d'aquests fongs tan apreciats. Enguany és una temporada molt bona perquè durant tot l'estiu ha anat plovent i com que després d'aquestes pluges, que han estat abundants però no han fet mal aquí al Camp de Tarragona, doncs no ha vingut ventades fortes, que normalment a les tardors d'aquí del camp hi sol haver ventades fortes a la tardor, enguany no n'hi ha hagut i, per tant, s'està fent una temporada molt bona per tota mena de bolets. Però quins són els tipus de bolets que podem trobar a la zona del Baix Camp? A les muntanyes meridionals del Camp de Tarragona el que més cerca la gent és el rovelló. No? El rovelló, que hi ha dues espècies de rovellons, el pinatell i el rovelló, s'assemblen molt. Un dels fets més destacats d'enguany és que la bona collita ha fet augmentar el nombre de persones que va al bosc, i això té impactes directes en la natura. Aquests dies es poden comptar amb molts cotxes i, conseqüentment, molta gent a qualsevol racó de les muntanyes de la Mussara. L'any passat, com que venien i no trobaven res, clar, un li deia a l'altre, l'altre li deia a l'altre que no hi ha res i no hi anava gent. Però aquest cap de setmana mateix, per exemple, el diumenge, pujant pel Coll del Forja, per Arbolí, les Pinedes, i baixant per la Mussara, per Vilaplana, vaig comptar 207 cotxes i 4 motos de boletaires. O sigui, 207 ho pots multiplicar per 3, per exemple, són 700 persones buscant bolets, no? Els boletaires i els seus cistells confirmen el moviment de gent que va al bosc aquests dies i també la bona collita. Bueno, en una hora i mitja hem trobat un parell de cistells. No està gens malament, ara anàvem a esmorzar i a seguir buscant. En general, aquest any han sortit més bolets que l'any passat i que l'altre. Crec que aquest any és un bon any de bolet i també la gent es nota que hi ha molta més gent al bosc. Hi ha més bolets aquest any que l'any passat, perquè l'any passat no n'hi havia cas, i aquest any hi ha molt més. L'únic que puja molta gent. El diumenge hi havia més gent aquí a la Mussara que a Reus, de cotxes. Era, que sembla una fira. Davant el que es podria titular la febre pels bolets, en Màrius recorda que cal seguir una sèrie de consells a l'hora d'anar al bosc. En primer lloc, respectar la natura i el sotabosc, així com recollir totes les deixalles que generin. També cal estar molt segurs dels bolets que es posen al cistell i només collir aquells que se sap segur que es menjaran. La gent a vegades cull bolets que no els coneix ben bé, no sap ben bé què són, i se'ls menja, no? I a més és que el món del bolet no és fàcil, o sigui, hi ha dos o tres espècies que tothom coneix, però n'hi ha d'altres que s'assemblen a lo millor molt i que no són bones, no són bones per menjar, no són comestibles. Abans, fa molts anys, hi havia els boletaires, n'hi havia poquets, hi havia poca gent que conegués els bolets i els anés a buscar, i eren gent respectuosa, no?, que anaven a la natura i el seu pas no es notava. Però darrerament, aquest boom tan exagerat de boletaires o pseudo-boletaires, doncs ha fet que vagi al camp molta gent que no coneix el tema, que ho arrasa tot, ho escarba. Un altre element a tenir molt en compte és no perdre's pel bosc. Que intentin mantenir sempre uns punts de referència de per allà on han entrat, sobretot que recordin molt bé on estava el cotxe, perquè a l'hora de, si algú es perd, la nostra referència més important és saber on tenien el cotxe, perquè llavors a partir d'allí és on nosaltres deduïm el recorregut que ha pogut fer aquella persona que s'ha perdut, no? I és que el rescat d'un boletaire pot costar fins a uns 3.000 euros cada hora. En aquest cas, el cost que efectua els rescats és el dels bombers de la Generalitat. I de moment, en el que es porta de temporada, ja n'han hagut d'efectuar un total de 6 a la demarcació de Tarragona. Per aquest motiu, els bombers recomanen als boletaires que es mirin el temps que farà abans de sortir de casa i que coneguin bé la zona del bosc per on pretenen moure's. De moment, al Camp de Tarragona només cal tenir el carnet de boletaire a la zona de Poblet. Això, però, no treu que el respecte cap al bosc i cap a la seguretat dels que hi vagin hagi de ser màxim. ...27.000 metres quadrats i més de 200 expositors han format l'edició número 44 d'Expro Reus. La Fira de Mostres Reusenca ha recuperat la presència de la majoria de marques d'automoció i al llarg de 5 dies
Els expositors han fet les presentacions dels nous vehicles. A més, Exploreus enguany també ha volgut potenciar encara més les activitats solidàries en diferents esdeveniments. Nosaltres, amb aquest reportatge, posem el punt i final. Ens tornem a veure la propera setmana. Realitzar 44 edicions d'Exploreus és sinònim d'èxit. La Fira de les Fires ha arribat a la capital del Baix Camp amb l'objectiu de créixer el nombre d'activitats i millorar les sensacions negatives de vendes d'anys anteriors. Del 8 al 12 d'octubre, els visitants han pogut trobar prop de 200 expositors d'àmbits com la llar, l'automoció, la restauració, la bellesa i la tecnologia. Dels 27.000 metres quadrats d'exposició, 6.000 els ha ocupat el sector de l'automoció, amb 28 marques diferents, 11 més que l'any passat. Com sol ser habitual en aquest tipus d'esdeveniments, les empreses que decideixen instal·lar un stand al recinte de Fira Reus ho fan majoritàriament per donar-se a conèixer i fer promoció. I, lògicament, doncs, el tema que nosaltres ens dediquem, que és el tractament d'aigües, doncs, per nosaltres és molt important doncs, poder donar aquest servei a tota la població de Reus. Que la gent pugui veure la gamma de productes que estem portant en aquests moments i és una prova a veure què tal funciona. Hem decidit ficar l'estant per donar-nos a conèixer, ja que fa 6 mesos que tenim obert, i bueno, els toquem diversos sectors bastant nous, llavors és per donar-nos a conèixer. Nosaltres ja venim a Expo Reus des de l'any 82 i això és un aparador important per a les nostres comarques i poder exposar el nostre producte. No? Gairebé ja és una tradició. Més enllà de l'activitat comercial, la Fira Expo Reus té una àmplia programació de degustacions i tallers durant tots els dies de la fira. Una d'aquestes activitats més rellevants és el show cooking. La cuina més avantguardista i de disseny ha tornat a tenir un espai destacat en els 5 dies d'Expo Reus de la mà de cuina i disseny. L'objectiu principal de l'estand és que els millors cuiners de la zona treballin a les millors cuines. Al final tots fem servir la cuina per cuinar i a més el fet de tindre els millors cuiners de la província de Tarragona també dona una miqueta més de prestigi a la nostra marca, que de per si ja és una marca molt exclusiva a nivell de cuines, i, bueno, i fem això perquè tot va molt lligat, el món de la cuina i el món de la gastronomia, i és la nostra manera de donar a conèixer les nostres cuines. També cal destacar la Tasting Village, una zona dedicada a la gastronomia i als tastos d'aliments artesans i de proximitat. En aquest espai, els més nostàlgics han pogut assaborir un got de suau, la beguda a base de cafè i gaseosa que tanta tirada tenia anys enrere. El suau és algo que és molt tradicional d'aquí de Reus i enguany hem volgut recuperar una miqueta doncs, l'essència, no? Que jo mai no l'havia provat, és dels meus avis, del temps dels meus avis, i ara doncs, a la gent li sorprèn, hi ha alguns que no el coneixien, altres que sí, i doncs, fa il·lusió recuperar-lo. Parlant de menjar, un dels èxits d'aquesta edició ha estat el segon saló del Cupcake Reus. Són moltes les persones que han visitat la Fira Expo Reus atretes pel sector de la pastisseria creativa. Cupcakes s'agrada i com que a mi m'agrada fer cosetes de cupcakes i pastissos, doncs hem aprofitat per vindre i comprar algunes cosetes. Enguany s'ha volgut incidir en els més petits de la casa i entre els tallers que s'han organitzat n'hi ha hagut un de decoració de galetes. L'organització de fer galetes amb el que és el fondant, d'estirar, les eines que té i el que és tot el procés per fer-les. He volgut apuntar aquest taller perquè m'agrada molt fer cupcakes, o sigui, m'he apuntat aquí per veure com ho fan les persones, si saben fer més bé que jo o jo en sé fer més que ells, de bé. Madalenes que semblen pastissos i pastissos que tenen decoracions d'allò més divertides han estat els plats forts d'una sessió que cada cop té més adeptes. Cal dir que un dels sectors que ha crescut més ha estat el de l'automoció. En aquest sentit, s'han recuperat marques com BMW, Mercedes, Ford, Peugeot o Nissan. Una de les que no falla mai a la fira, Opel, ha confirmat la tendència a l'alça del sector. A partir del primer trimestre de l'any hi ha més continuïtat, hi ha més alegria, també potser a nivell de financer, a nivell de financera, tot això. Els bancs també sembla que han obert una miqueta l'aixeta i resulta més fàcil accedir al crèdit. Molts dels expositors asseguren haver millorat les vendes en relació a l'any passat, mentre que els visitants es mostren satisfets tant amb l'oferta com amb les activitats que s'hi han organitzat. Així ho han confirmat els responsables de la fira, que n'han fet un balanç positiu. S'està generant més volumen de negoci que altres fires i això doncs, és molt important. Després, per part dels visitants, doncs, veiem que aquesta fira doncs, té aquest poder d'atracció i veiem doncs, avui mateix doncs, molta gent, no? I no ha sigut avui, sinó tots els dies. Amb aquestes bones sensacions, la Fira de les Fires diu adeu un any més. L'Expo Reus, amb 44 edicions a l'esquena, es renova any rere any per oferir al públic un ventall d'activitats tant per a grans com a petits.